Bon vespre. Avui ha tornat a fer vent, però com a mínim han tingut una petita treva pel que fa a l'estat del cel i també a les temperatures. I és que aquest vent de llebeig ha fet pujar els valors, sobretot en el cas de Mallorca, que han arribat a superar fins i tot els 20 graus, tant d'un ambient que era bastant més agradable aquests darrers dies. Tot això, però, s'acaba. Demà ens visita un front més o manco actiu que farà ennigular-se bastant el cel i també tindrem algunes precipitacions. I en vista cap de setmana, refrescarà i de valent. Començant repassant aquestes imatges, però aquest preludi del canvi de temps tindrem en vista de demà, i és que avui es podien veure aquests ennigulats alts cap a Palma, uns nígols que moltes vegades el que simbolitzen és aquest canvi de temps proper, i és que són nígols de la part davantera del front fred que ens atravessarà demà i, per tant, són un molt bon símptoma de canvi de temps. I el que hem tornat a tenir també avui és aquesta mà bastant moguda, i és que ho podíem veure molt bé cap al ponent de Mallorca, el Toro, com teníem aquesta situació bastant delicada, que fins i tot pensàvem ha d'anar a més, en vista a demà i també dissabte, donem una mà que anirà bastant moguda amb ones que poden arribar a passar els 4 metres. De fet, estem en avís a totes les illes per aquesta situació marítima bastant adversa. Veiem ara els anàlits meteosat de com han anat evolucionant aquests nígols i de sobretot com se van aproximant aquests nígols que mos interessen més i que són els que ens han de visitar en vista a demà. Normalment han tingut, com us comentava, aquesta petita treva, estones en què pràcticament no hi havia nígols al nostre redol, però aquesta darrera imatge ja simbolitza nígols bastant més actius que de cada vegada estan més a prop de les Pitiuses i que són impulsats per aquesta baixa pressió intensa, profunda, que et situa ara cap a les costes gallegues i que en vista a demà de cada vegada s'han d'anar aproximant més i és la responsable, cap i la fi, de les plogudes que esperam en vista demà. Però avui, innegociablement, hem de tornar a fer referència als Estats Units i a una situació de fred extraordinari que s'està produint al nord-est d'aquest país, i és que aquestes imatges són de Chicago, és una de les ciutats més importants dels Estats Units i que ha viscut aquestes darreres hores temperatures de rècord, valors que han arribat a davallar per sota dels 30 graus negatius. Això són valors molt freds i que ha arribat a congelar parcialment el riu de la ciutat. I ja han de lamentar ja uns 12 morts a hores d'ara per mort d'aquesta entrada d'aire fred i com a mínim feia 30 anys que no es produïen temperatures tan baixes. Però també us volem mostrar unes altres imatges curioses, que també són de Chicago, i són aquestes vies de tren que literalment els hi prenen foc. És una solució molt teleamericana per mirar de pal·liar els efectes i que sobretot no es congelin en aquests trams clau en el que han de coincidir aquests trens, i el que fan és això, prendre-li foc per evitar aquesta congelació de les vies amb unes temperatures tan baixes. Curiós, com a mínim. Tornem a casa nostra, anem a veure aquest mapa isoàric del que esperàvem en vista demà, i és que aquesta baixa pressió, fixeu-vos, ja estarà ben a prop de les nostres illes, enviant-vos aquest flux de vent de llebeig que de cada vegada s'ha d'anar fent més intens. Demà, molta precaució si vos apropau a la mà perquè n'hi ha bastant moguda. També teníem aquest front que mos ha de deixar precipitació. I en vista dissabte, què és el que passa? Idò que la baixa pressió es situa encara més a prop, i això farà un gir de vent. I és que el vent passarà a bufar de mestral. Per tant, serà més sec, és més complicat que hi arribi a ploure, però farà davallar clarament les temperatures que ja no tenen res a veure amb els valors de 20 graus que han tingut avui. I si fan referència a les temperatures, veiem com, per exemple, avui, el que vos comentava, està una miqueta per damunt de la mitjana per mort d'aquest gir de vent de llebeig. Però si veiem el que passarà en vista en aquestes properes hores, veurem com aquesta pujada dels valors és un increment transitori. Demà ja serà el dia en què estarem en equilibri i el cap de setmana, dissabte, els valors seran clarament per davall de la mitjana, uns 1.500 metres, i diumenge pensam que serà el dia en què el fred serà més rigorós. Segurament tindrem valors que poden quedar 8, 9, 10 graus per davall dels que hem tingut avui. De moment, però, quedam amb aquestes properes 24 hores en el cas de Menorca, i és que demà poden tenir algunes precipitacions. Pensam que serà una de les bandes de les illes allà on per ventura plou manco, però encara així tot ho pot fer entre mitjans de matí i mitjans cap vespre. Segurament les primeres hores del matí i darreres hores de cap vespre seria més complicat que hi plogui. Tot i així, també destacam aquest vent de llebeig que pot bufar en cops forts i la mà molt moguda en redols en què tindrem maregassa. I a Mallorca, també, tenim aquesta situació complicada pel que fa a l'estat del cel, plogudes que es poden produir a qualsevol banda de l'illa, preferentment fins a primeres hores del cap vespre, després pensam que s'han d'anar obrint algunes clarianes, però també hem de destacar, molt importantment, aquest vent de llebeig que seguirà bufant amb intensitat. De fet, ho pot fer amb una mica més d'intensitat que avui, cops que poden superar els 70-80 km per hora, però sobretot es produirà una complicació marítima en redols de maregassa, especialment
al sud i al ponent d'aquesta illa, amb ones que poden superar els 4 metres d'altura perfectament. Hem d'estar pendents en aquest sentit. I en el cas d'Eivissa i de Formentera també hi plourà. Aquí pensam que hi ha de ploure amb una miqueta més d'alegria, sobretot a primeres hores del matí, a partir de migdia i primeres hores de capvespre s'han d'anar obrint clarianes, fins i tot progressivament, amb aquest vent, que també aquí ha de bufar bastant intens de llevats i també ha de provocar aquesta situació marítima bastant complicada, amb unes temperatures que poden davallar una miqueta, en general, a les illes respecte a les d'avui, però encara no faria fred. Això ho tindríem en vista dissabte. I la situació marítima, ja ho veus, força del vent, que pot arribar a cops de força 7 i maregassa, ones que superaran, pensam, els 4 metres. I la baixada de temperatures, l'esperam, com vos hem comentat, en vista dissabte, ja tindríem bastantes clarianes, en el cas d'Eivissa i a Formentera, tot i així vent de ponent i de mestral, que ho farà intens. I quant a l'estat del cel, trobarem encara núvols espessos en alguns moments del dia cap al nord de Mallorca i de Menorca. També pensam que tindrem clarianes, però aquestes precipitacions es poden produir. I el vespre i matinada de dissabte i diumenge, que és quan el gruix de l'aire fred arribi a les nostres illes, també poden tenir, de forma esporàdica, això sí, neu a la Serra de Tramuntana, a cota que pot davallar dels 1.000 metres. Pot situar entre els 800 i 900 metres. Situació marítima, per cert, que seguiria complicada. En vista diumenge es consolida aquesta davallada de temperatures màximes que es poden situar entre els 10, 11, 12 graus a tot estirar, amb aquest vent que encara ho faria de nord, i núvols una mica també espessos cap al nord, cap a Eivissa, Formentera i Mallorca. Tindríem alguns intervals de núvols, però pensam també, tindríem bastantes estones de sol. En canvi, radicalment diferent es presenta el panorama en vista la setmana que ve, ja que dilluns i dimarts, si els compleixen els pronòstics, les temperatures pujarien clarament i el sol voldria tornar a fer-se protagonista del nostre cel. Per tant, ja ho veus, encara hores delicades en què poden tenir algunes plogudes i que, sobretot, com a mínim fins dilluns, seguirem tenint bastant de vent. Nosaltres avui mos acomiadam amb més imatges que mos heu fet arribar. Que vagi bé. Molt bona nit.